Se'l considera un dels millors escriptors del Regne Unit. I atret pel prestigi d'Ian McEwan, el públic va omplir de gom a gom el Centre de Cultura Contemporània en un dels primers actes de Cosmòpolis. Aquests dies, l'autor d'obres tan conegudes com Expiació i Amsterdam estrena novel·la. El seu títol, Solar. Lluny de repetir-se, Solar certifica la progressió ascendent de McEwan, perquè en aquesta ocasió l'escriptor anglès ha sorprès els seus incondicionals amb una novel·la humorística sobre el canvi climàtic que frega el vodevil. L'assumpte del canvi climàtic és dens, ple de ciència, ple d'estadístiques, física, política... Tot això et pot enfonsar la novel·la. De fet, te la pot matar si no vas en compte. Per alleugerir la seva novel·la, McEwan ha creat un investigador grotesc que personifica les contradiccions de la comunitat científica davant els problemes ambientals del nostre planeta. L'escriptor anglès, per cert, pràcticament va estrenar el nou teatre del Centre de Cultura Contemporània, un edifici històric ubicat a la plaça Joan Coromines, que antigament havia estat l'antic teatre de la Casa de la Caritat. Serà aquí on es concentraran bona part de les activitats del Cosmòpolis, cosa que permetrà alliberar espai a les dependències on s'hi fan exposicions com aquesta, dedicada a la Trieste de l'escriptor Claudio Magris, una mostra que ens permet veure la ciutat natal del novel·lista italià a través de la seva obra i dels seus ulls. Ignasi Gaya, TV3, Barcelona.